tal? Com estàs? Jo sóc Irene Rodrigo i vull donar-te la benvinguda a este nou canal de YouTube on parlaré de llibres i de la vida que contenen. Llits-me! Un canal que serà totalment en valencià, català, balear o com vulguis dir-li a esta llengua que parlem aproximadament 10 milions de persones arreu del món i que sé que molts i moltes esteu aprenent o voleu aprendre, clar que sí. Algunes sabreu que des de l'any 2015 estic pujant vídeos en castellà sobre llibres al meu canal Léeme, que vos deixaré enllaçat per ací. I des que l'any 2017 vaig començar amb una habitació pròpia en Apunt Mèdia, este programa que feia sobre divulgació literària, he anat adquirint consciència de com d'important és promoure el valencià com a llengua de cultura. Jo mateixa he començat a llegir moltíssim més en valencià i a interessar-me per autors i autores que escriuen en este idioma. I a més he descobert que moltes persones fèieu servir els programes d'una habitació pròpia, tant de ràdio com de tele, per a millorar el valencià o per aprendre'l des de zero. I fins i tot fa un any, aproximadament, el programa de ràdio va eixir en una de les proves de comprensió oral del mitjà de valencià. Per totes aquestes raons, des de fa uns mesos li pegava voltes a la idea d'obrir un canal en YouTube per a parlar de llibres en valencià. I així estic. Així, a Llits-me, et parlaré tant de llibres originalment escrits en valencià, en català, com de traduccions amb tres objectius. El primer és promoure l'amor pels llibres, que és ja com la meua missió vital. El segon és normalitzar i fomentar la lectura en valencià amb tot el que això comporta, que és, per exemple, que es venguen més llibres en valencià, que n'apareguen més editorials, que s'escriga més en valencià i que prioritzem l'idioma quan, per exemple, volem llegir un llibre escrit en una altra llengua i triem la traducció en valencià en lloc de la traducció al castellà. I el tercer objectiu és divulgar la llengua i millorar-la tant si ja som catalanoparlants com si estem aprenent l'idioma. La meva idea és a cada vídeo fer una xicoteta secció on, aprofitant el material que ens ofereixen els llibres o el llibre protagonistes, aprendrem noves paraules o expressions que no solem utilitzar o indagarem en curiositats lingüístiques o fins i tot, no sé, podem veure les comparacions, les diferents formes de parlar el català en els diversos territoris catalanoparlants. O sigui, que espero que et quedes per ací, que hi participes als comentaris, que em suggerisques temes i llibres sobre els quals xerrar i, sobretot, que t'animes a endinsar-te en els llibres que jo et portaré i també, per descomptat, en el valencià, que potser és una llengua que ja parles o de la qual t'has enamorat i tens ganes d'aprendre. Recorda subscriure't al canal, donar-li a m'agrada a este vídeo i compartir-lo amb qualsevol persona que penses que pot estar interessada en el contingut de Llits-me. Ens veiem prompte. Adeu!